Campus Science para niños y niñas de 6 a 17 años. 5 semanas, del 26 de junio al 28 de julio. 6 sedes. El municipal del Centenari serà una de les 6 seus del Campus Science aquest estiu. El Club Esportiu Mataró s'associa amb un dels equips de la Kings League, la lliga de futbol creada per Gerard Piqué, amb diferents streamers i exfutbolistes que s'emet per les xarxes socials. El campus s'iniciarà el proper 26 de juny en 6 seus on, a més de Mataró, també s'emplaça a Barcelona i a Madrid. El president del Club Esportiu Mataró va acceptar el projecte que allargarà el futbol al municipal del Centenari durant l'estiu. Va ser a través d'uns entrenadors que tenim relació amb ells, que ens van proposar que estan amb Xeres, i ens van presentar un projecte i bueno, es va estudiar i es va acceptar. I bueno, aquí va evitar tot. El campus va dirigit a nens i nenes de 6 a 17 anys. Com a al·licient es comptarà amb jugadors destacats de la Kings League. En conjunt, 5 setmanes més de futbol pels joves en un ambient més distès i amb entrenadors professionals. Jo estoy hasta la polla, tío. Voy a ver los partidos muteado. ¡Que